Amb l'arribada del fred també arriba l'amenaça de les gelades. Per evitar-les, els llauradors usen el rec per aspersió. Ara el que s'imposa és un sistema millorat que s'està provant en la cooperativa Sant Bernat de Carlet. Estalvia aigua i energia i ha despertat l'interès del món del camp. El problema del sistema tradicional antigelades és la pèrdua d'energia i d'aigua per evaporació. Un problema resolt gràcies a la incorporació d'esta membrana que a poca pressió transforma els 25 litres per hora d'aigua que entra al sistema en 150 litres per hora. Mentre estem aplicant aigua, la rama està a 0 graus. Llavors nosaltres passem la xela, la hem aislat, i quan eh, fem la xel, després, quan, quan es comença a el sol, desfem la xel en l'àvia i la planta es queda com si no... Ella no baixa de 0 graus. Els expressors estos, l'àvia l'aprofita més i entonces el que fa és repartir-la ben a l'arbre i així no evitar les pèrdues d'evaporació. De L'estalvi energètic s'acosta al 80% i la inversió és mínima. Només cal muntar una via cega de rec on es punxen els aspersors. Després, el funcionament és automàtic. Tenim una xicoteta estacioneta que ens avisa al telèfon de casa, ens toca per telèfon, ens envia un SMS o, o, o per internet i ens diu tenim dos graus de temperatura, vol que connecte, ens ensenya una xicoteta gràfica on està la temperatura, la humitat i el punt de rocío, ens ho decidim, depèn de l'hora que és, si connectem o no connectem. La millora tecnològica s'està aplicant a la cooperativa agrària de Carlet i pretén reduir al mínim un problema meteorològic que suposa pèrdues milionàries als llauradors valencians.